Escolti'm, aquest quadre està al revés. Sí, efectivament. Però què ha passat aquí? El conservador del museu, en els anys 40 aproximadament, el va canviar de posició, el va posar cap per avall. I quan fa que està així? Doncs 70 anys aproximadament. I per què està al revés? Per què l'ha posat al revés? És una qüestió simbòlica. El conservador va pensar que una manera de venjar-se d'ell era posar-lo cap per avall perquè havia ordenat la crema de Xàtiva en la Guerra de Successió. Pobret, no? Bueno, no deu tenir mal de cap amb tota la sang allà així. Bueno, segurament deu tenir merescut. He dit, bueno, jo estoy acabado en castellà. Com ajuntament. Sap acabar el refrany quan el mal ve del mansa? El mal del mansa? Quan el mal ve del mansa, la sabries acabar? No. A tots alcançar. Molt bé. Si em falles, no folles? Què? Si em falles, no falles. Si em folles, no folles. No falles, collons, espereu ser. Si em falles, no folles? En Pasqua, no? Falles. En Pasqua no folles, però com fa quan? I al revés? Vostè la sap al revés, aquesta dita. Què vol dir aquesta frase feta? És una frase molt optimista, Diu que t'anirà bé la vida, no? O sea, o ara en març, o tranquil que en abril tindràs èxit. Y si no, hacerte valles, ¿no? Hay que ser en facha. Plou poc, però plou. És que és un pa folloner, això. Sí, això ja és més... Plou poc, però per lo poc que plou. Molt bé. Per anar al coll, ara a les... Ara fes veure que agafa la guitarra. Avui és un dia tan gris que m'agradaria, no sé, que em cantessis potser alguna cançó que et vingui al cap, en valencià, tradicional, o alguns versos, no? El tio Pep se'n va moró, el tio Pep. Dius adeu i que el dia sigui net i clar. La xata merenguera, 8, 9, 10, com és tan fina, rico, com és tan fina, l'airo, ximpom. Tantar l'ambistant al barranc de l'aixut, deixem caure com caca, li xorra l'aixut.